el dia de Sant Jordi, a la casa de la família dels Supers, hi va haver molt moviment. Voleu que us ho expliqui? Sí! Ara mateix, eh? Farem
pràctica, útil i especialment terrorífica. Ah! A veure... No, mira una altra cosa. Sí, i aquesta és la bona, però segur, eh? Una treva. Aquest? Sí, sí! Una treva. Sí, una treva. És que... Ahir vaig dir coses. Una taronja radioactiva especial superatòmica. A mi em sembla que estan molt apagades, ja ho he dit, eh? Crec que... Marçal Valdrà, ens hauríem d'entrenar. Ens hauríem d'entrenar nosaltres mateixos. Sí. I com ho fem? Som-hi. Shit.